i molt el meu equip, perquè des del primer moment s'hi van posar i a dia d'avui us puc dir que en aquests moments ja hi ha diverses administracions interessades per aquest procés innovador en tema d'ocupació de persones de certa edat. Torno a agrair molt sincerament que hagi volgut estar avui aquí amb nosaltres, el que per nosaltres és l'empresa número 1 en networking del país. Desitgeu-vos molta sort amb la vostra tasca avui i moltes gràcies, Josep Maria. Venim a mantenir reunions amb empreses, amb responsables de personal, de recursos humans, però també venim a veure com altres companys que estan aquí amb nosaltres, que també estan en cerca de feina, es presenten, mantenen reunions i a partir d'aquí veure la possibilitat d'incorporar coses que no fem habitualment a la nostra sistemàtica, a la nostra mètode de cerca de feina. Vamos a presentarnos justo a la persona que hay ahí detrás. Esté quien esté.